Les 10 i 35 minuts, a dos quarts i 6 minuts, pràcticament, i sí, ho heu escoltat bé. El safareig amb el senyor Reventós. Però compte. Deixeu-me... Anem a pams. Josep Maria Reventós, senyor Reventós, molt bon dia. Bon dia. Bon dia. Estàs? Bon dia. Aquí jo estic perfecte. Escolta'm, encantats de la vida per aquesta novena temporada. I deixa'm dir-te, has escoltat la Falca? Sí, i... Vols que te la tornem a posar? Sisplau, sí. Va, el Sifí Llunic sí, m'agrada. Sí, no, i això ho té. El Reventós a vegades és... tornem-hi. Sí, va, sí, sí. Va, escolteu. El safareig amb el senyor Reventós. Ei, tot. Ei, un luxe. Sí. Uah, però no hi trobes a faltar res? Hi ha alguna cosa que trobo a faltar, però no sé exactament què és. I dius, perquè... sé que falla, no falla, però que hi ha alguna cosa que ens hem deixat, sí. I dius, què pot ser? No ho sé, estic intentant... És que és... Sí, em passa, no sé ben bé què pot ser. Dius, ens deixem alguna... Sí. Què deu ser? Deixa'm rumiar una mica. A veure, el safareig... I tornem un altre cop? Bueno, a veure si fem una mica de memòria. Refresquem, a veure. Això ve fins aquí. El safareig, sí, amb el senyor Reventós. Molt bé, sí. I? Bueno, però... Un moment, aquí... Ja sé què falta. Què falta? Que falta algú. És veritat! És veritat! Clar, ostres, ens hem deixat l'Edu. Hi havia un xaval... Ah, això, que... Edu... L'Edu Mutante. Sí, sí, és veritat. No ens l'hem deixat pel camí. El que passa que s'ha fet gran. S'ha fet gran ja, i deixa... Guaita'l, mira. Ah, mira, sí, s'ha jubilat. No s'ha jubilat. S'ha independitzat. S'han anat de casa. Sí, però és dels nostres. Sí, sí. I avui l'hem convidat perquè ens expliqui alguna cosa. Senyor Edu Mutante, molt bon dia. Bon dia, Sant Boi, bon dia, Baix Llobregat i resta de l'Estat que ens està escoltant. Sí, senyor. Escolta'm, no has trobat a faltar res tu de la Falca? No. No? Està perfecte. Està perfecte. Clavada. Sí. Escolta, hem de dir que aquesta nova temporada el senyor Reventós governarà, signarà, doncs, el safareig. Per sort. I que el senyor Mutante de tant en tant vindrà. No us espanteu, no és que ens deixi, no, és que ha passat això, doncs, que, bueno, hi ha altres coses a la vida i ves per on. Mira, et dic una cosa, a veure, Reventós, sí, a mi no em fa res, sempre ho dic, parlar d'altres mitjans de comunicació, perquè Clar. Jo sempre he dit que la ràdio no té competència. La ràdio és com una agència de viatges, que són moltes geografies, i que un dia t'atures aquí, un dia t'atures allà, ara escoltaré aquest, ara escoltaré l'altre, i no em fa res de dir... Tu, si veus una ona arciana, no saps de quina ràdio és, són totes iguals. Clar. Ho deia Pablo Neruda, la poesia no tiene dueño. No tiene dueño. De qui la necessita. I és per això que no em fa res de dir, i que per nosaltres és una gran satisfacció, que tot i que de tant en tant vindrà el Mutante per aquí, i que ens l'estimem molt, exclusiva, que aquest senyor, a partir d'ara, el trobareu per les tardes, ell ho explicarà millor, a l'emissora amiga de Ràdio Associació de Catalunya 1, RAC 1. Explica'ns-ho, això. Bueno, doncs això, el que acabes de dir. Ni més. Bueno, com ja sabeu, els que em seguiu a xarxes socials, que sou dos o tres... Dels que tampoc seria això. Doncs em van contractar per fer l'estiu, sí, perquè sí. RAC1 no tanca l'estiu, sinó que formen equips, diguéssim, substituts. Digue-li no? D'aquesta manera. Quan falta algú, doncs munten un equip. I és el que tenen, doncs, el Clapés, el Basté i companyia, que... Fan vacances, però estan escoltant, a veure què fan, a veure què fan els substituts. Molt bé. Veus, nosaltres ens ha passat amb la República Estiuenca. Correcte. Sí, la franquícia. Que tu estaves allà tot el dia escoltant, a veure com sortia... Ah, tot el dia, ara, cada detall. I llavors vaig tenir la sort que el Clapés va posar-se els auriculars el dia que tocava. Sí, senyor. I em va escoltar, i suposo que aquell dia, doncs, bueno, això que té l'estiu, no?, que et relaxes, que baixes una mica a la guàrdia... Fa calor... Va baixar la guàrdia i va dir, hòstia, aquest té gràcia. Va tindre un mal moment i li va assignar un contacte, tu. El tio aquest que imita Pedrerol té certa gràcia.
I llavors em va trucar a Files em va dir... Tindries disponibilitat per... Doncs escolta'm, per nosaltres... ...el versió, i li vaig dir, doncs, deixa'm que parli... Sí, deixa que em parli amb mi mateix. Deixa que em parli amb el Reventós, a veure si té disponibilitat els divendres, i que parli amb l'Amadeu, que tinc clàusula. Doni el vistiplau. També tenia ofertes de Qatar, d'Aràbia Saudí, et seré sincer, de Miami, però al final vaig dir, mira, on estaré millor que... De Miami Platja, eh? Miami Platja. Ràdio Associació de Catalunya 1. I llavors, bueno, vam estar parlant i ara, com el versió fan una hora més de programa... Sí, senyor. Doncs estaré entre les 6 i les 8, estaré per allà acampant fent veus. Més o menys, per aquesta... Més o menys, per aquest horari. Jo t'he de dir, i això és cert, i a més l'Edu ho sap, de que és veritat que em va demanar el vistiplau, i és veritat que jo vaig parlar amb el Clapés. Li vaig dir, a veure què faràs tu amb aquest home, perquè aquest home... I què es va dir ell? Digue-li que l'espero. Digue-li que l'espero, sobretot. Em va dir... No, tu, ei, Reventós, tu juro que és així. És, això que dic és veritat. Això va dir... Digue-li que l'espero, Dic, home, Toni, per l'amor de Déu, oh, i tant, i ell també espera que l'esperis. Però, i va anar així. Però ja ho saps... Ja no. Ah, doncs, bueno, ho saps que t'estàs parlant. Això va ser inclús abans de l'estiu, però clar... Sí. Suposo que, clar, l'Amadeu em va deixar beneït... Sí. I clar, quan l'altre va escoltar... Vaig parlar bé de tu. Edu Mutante va dir, ostres, aquest és el de Sant Boi... Ja tenia la idea que tu li havies posat al cap i a l'estiu, amb la baixada de tensió... Diguéssim que sóc el Yamin Lamal de RAC1. Et dono la meva paraula, que això és... Va dir, diu, sobretot, digue-li que l'espero. Dic, collons, Toni, i tant que l'espero. És com el Yamin Lamal, que de cop i volta, pum, surt. A mi m'ha passat... Bueno, escolta'm una cosa, que estem encantats de la vida que estiguis aquí, però, clar, la tortilla, tu... Sí, que diuen, passo el testic, el testimoni. El testimoni. El senyor Reventós. Em passaves el testicle i no. Sí, no. Ara el número és el Reventós. I quan pugui venir, doncs em truqueu i vinc jo. Et truquem i allò que deia ell sempre, sí, avui vindrà el meu becari. Doncs ara el teu becari. No, becari no. Com és? Becarios. Becarios aquí no, eh? Tenemos el corte. Molt bé. Veus, hi ha coses que RAC1 tampoc passen, que és que els tècnics de so no mengen durant el programa. Bueno, per això estan tan prims. Clar. Per això estan tan prims i la cosa va com va. I et dic una cosa, quan estic allà trobo a faltar... L'oloret. Bueno, va! Sí. Trobo a faltar que demanis un efecte i no te'l posin. Perquè estan almorçant. Doncs protesta. Jo ja trucaré amb el Clapet i li diré, escolta, fes el favor. Amb aquest home se li ha de fer les coses com... I et dic una cosa. No només hi ha un tècnic de so, sinó que hi ha dos. Sí. I venen amb els efectes ja preparats. Què dius? Sí. Tu demanes el que demanis i ho tenen al moment. Veus? No et fan així amb la mà com dient... I no és per efecte, no? Jo he de dir que, a més d'una vegada, he sentit a Clapés cridant... perquè l'ordinador s'havia penjat i havia de fer... És veritat. Això passa a totes. Bueno, escolta'm una cosa, per l'amor de Déu, no li esgarrem també el safareig, el primer safareig de la temporada, el Reventós, el senyor Reventós. Sí. Va, explica'ns alguna cosa i li permetem que ell de tant en tant digui. Sí, clar. Aquí, això, clar, jo estic aquí perquè... A veure, que si tenies el problema de que si convides el Mutante la cosa es fot complicada, ara imagina't que acaba d'arribar el nano. Saps què passa? Acaba d'arribar el nano. No, mica, doncs que vingui... Que vingui el nano també. Però jo no sé si acabaràs el safareig avui. No, jo ja sabia que no acabaria, però no passa res. Saps jo ho tinc assumit. Una altra cosa bona que té RAC1, que no hi ha perruqueres. I que no deixen entrar el reporter de carrer per la cara a l'estudi. No? Bueno, sí. No, el Reventós, pobret, nano, estava allà dient... Allà tenim el gesta d'ella. Se li ha ocorregut de convidar amb el Mutante... I dic, sí, doncs ara s'hi afegeix el nano. El safareig et quedarà reduït al mínim exponent. No passa res. El safareig... Home, que s'ha currat un guió, per favor. No. Jo me guardo, eh? Jo reciclo. Jo soc reciclador. Mutante. Què passa? ¿Qué se siente siendo segundo plato? Pues mira, sí. ¿Qué te voy a contar que no sepas? Segundo plato, per la mort de Déu, home. No sigueu d'aquesta manera, home. Sigueu més racionals, per favor. Ai, mare de Déu. Però això a RAC1 passa també? No. Sí. Escolta, digue-li al Clapés que truqui al nano també, per acabar-ho d'arreglar. Que farem lloc a aquesta casa i ho acabarem de rebentar-ho tot allà. Va, no, home, no, ho pots sentir. Vinga, va. És la manera de rebentar la competència. Clar. És a dir, ell, això és el cavall de Troia, i fotem el Mutante allà 4 dies.
4 dies i a l'estimat ja Clapés, i ho dic amb tot el carinyo que me l'aprecio molt, a l'estimat Clapés no torna a guanyar mai més un premi de Ràdio Societat. A l'Ondes. I a l'Ondes encara menys. Jo, va, sisplau, deixeu el Reventós que sí, faci la seva. Perquè és que avui com sempre, jo he fet una averiguació, he fet informació de servei. A mi m'agrada venir aquí a Sant Boi a donar informació a la gent de Sant Boi. Vinga, i on trobo la informació millor per la gent de Sant Boi? Els grups de Facebook de Sant Boi. Allò és on jo m'informo. I aleshores he entrat al grup de Sant Boi Sin Filtros. Ah, sí? Sí, i un tal Lenin Miguel. Carai. L'autor d'aquesta publicació es diu Lenin Miguel. Sí. Amador, diga molt intuïtiu, però crec que els pares de Lenin... Ara m'ha dit Amador? Amadeu! Ah. És que el guionista m'ha posat Amador. És que jo pensava que havia un Amador per aquí al mig. El corrector. Ja està, el corregiu. I l'Edu, que és molt perfilat, sí. Ja mirava malament. Sí, Amador. Qui és Amador? Amadeu! Amadeu! Sí, home, clar. Que dic que els pares de Lenin, molt de dretes, no crec que sigui, no? A dir-li Lenin, a Lenin Miguel. Miguel potser sí, però Lenin... Això grinyola. Grinyola. Bueno, anem a la publicació, que diu. Sí, atenció, sí. És un missatge molt important que llancem a la població de Sant Boi, que aquest missatge no va arribar ahir per aquesta alarma. Sí? L'alerta civil. I crec que també l'haurien d'haver posat, eh? Però, a veure. Però bueno. A veure. De l'alarma, atenció, sí. Que el dissabte 16 de setembre, és a dir, demà, no? Sí. És la festa dels socis de l'Avinguda Casablanca. Ah. Vale? Doncs bé, a les 11, a la plaça dels Gegants, no sé on està, però sí, està aquí, no? La plaça dels Gegants, que fa honor a la colla gegantera, sí. I perquè Sant Boi ha estat enguany, ha estat fins ara ciutat gegantera de Sant Boi, la plaça dels Gegants allà baix de tot. Perfecte. Doncs a les 11, què hi haurà a la plaça dels Gegants? A veure, què hi haurà? Hi haurà zumba? Sí. Jo em conformaria, Amadeu, amb un 5% de l'amor que tenen per la vida els monitors de zumba. També és veritat. Després, ball i a les 11, botifarrada. I botifarrada. Però compta amb la botifarrada a tots els que vulgueu anar a la botifarrada, perquè hi ha una informació molt important. Ah, deixa-ho anar. Recordeu que heu de passar abans del dia de la festa, és a dir, abans de demà, últim dia, per l'associació a buscar els tíquets. Ah, avui? Avui últim dia. S'acaba. Sí, perquè si van demà sense tíquet a la botifarrada, li diran, botifarra no, portes el tíquet? Preneu nota, eh? Sisplau, aneu avui a l'associació, que aneu a estar allà també. Perquè si no, us faran botifarra. Us faran botifarra. Jo dic que mai. Et diran, mira, vols botifarra? Portes el tíquet? No, doncs ve a estar a Bonària o a Casa Metller a comprar-te. Per exemple. O, vale? Sí, on sigui. He llançat ara a Bonària i Casa Metller a veure si... A veure si cola i patamam i rebem algun ingrés aquí important. Jo estic obert a... Molt bé. Això. Vale, ara fem un altre viatge. Anem a la ciutat cooperativa Molí Nou. Molí Nou, sí senyor. Vale. La Cope. La Cope. Tenim la Lídia. Sí. Que la Lídia, aquí m'he hagut de parar una estona perquè ara veureu el tema. A veure. Diu, buenas noches, vecinos. Hacía tiempo que no me pasaba por aquí. Bueno, com dient, bueno, ja, abans sí que venia, ara no tant. També s'entén. Diu, me paso para hacer una reflexión barra información. És a dir, les dues coses, eh? Val. I posa la barra. Sí, perquè trobarem reflexió i a la vegada informació. No és això. Tot això. Que parece que a más de un vecino del barrio le preocupa. A veure, anem a veure. Perquè sembla que la Lídia té gent del barri d'allà de la Cope preocupats. Diu, vivo en un bajo en el número tal, no diré... Ella ho publica, eh? Però no ho direm aquí. Tu sigues prudent. Sí, sí. I diu, y mis gatos salen a la ventana de mi habitación. Ah. Y entre paréntesis posa, con la seguridad pertinente. Bueno, és que no passa res amb els gats, una reixa o... Bueno, però pensa que... Mosquitera. Sí. Si és un baix... És un baix. És un baix, no sé què deu voler dir. Potser hi ha un làser que si passessin... Se'ls carrega. No, seguretat pels altres, vull dir, no pels gats. Jo havia pensat en la seguretat dels gats. Jo pensava a veure si porten arnesos o gats, però no crec que sigui necessari, perquè un gat, si des d'un cinquè ja cau i cau bé, des d'un baix... Des d'un baix, escolta, s'hauria de ser un gat molt burro. Clar, des del bon respecte als gats. Sí, sempre. I diu, dicho esto, vecinos preocupados, entre paréntesis, no todos están preocupados. Ja ho sé, ja, que tots no. Diu, los comentarios de... Uy, cuántos gatos, o madre mía, cuántos gatos hay en ese piso, etc. És a dir, hi ha veïns que es fiquen una mica... Que van cascant de la veïna i del gat. Però no van a trucar-li i dir, oye, Lídia,
tienes muchos gatos. No, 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 ho deixen passar. A les esquenes, dient, no? Aquí hay muchos gatos, aquí, como gila, un poco gila. Sí, ¿no? Sí. Aquí alguien ha matado a alguien. Alguien ha matado a alguien. Sí, yo cogí a Jack el Destripador, pero desmoralizándolo. Sí, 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 sí. Pues d'aquesta manera van els veïns, no van directe. Vale, jo no sé quants gats té la Lídia, però no sé, m'imagino que deu tenir 4 o 5 gats. Mínim. Per mi ja seria molt, ja seria, però per ella no. Però bueno. Jo no sé si vosaltres us sembla bé tenir 4 o 5 gats a casa. Excessiu. Excessiu. Jo pensava que tu tenies 3 gossos i resulta que és un que és molt nerviós. Que es mou molt. Es mou molt. Ja el coneixes tu. Sí, sí. Vale, doncs, quants en tens? Jo crec que per mi cap, perquè sóc al·lèrgic als gats i no... O sigui, tu ja t'està bé, 0. Jo 0 gats. Però sí. Vaja, que si la Lídia vol, no visc amb ella. No, bueno, no, no. Vale, doncs sembla que ja els veïns s'estan queixant d'això, d'aquesta manera passivo-agressiva. Ah, però que no sabem al final el número de gats. No, no, perquè ella no ho diu en cap moment. O sigui, he fet una intentat d'averiguar-ho, ja, però no... Però no o sigui, jo imaginem que són 4 o 5 gats. Bueno. Que hi ha festa de gats, ja fan, eh? Deixem-ho així. Vale. Sí, sí. Doncs la qüestió és que continua, diu... Deciros que los cuidamos mi familia y yo. Que quedi clar. La família seva és ella i la seva parella. O sigui, molt bé. Sembla que sigui la gran família, però és una família reduïda. Són dos. Ja està. Més els gats. Y digo, mi pareja y yo les pagamos el pienso y un bueno pienso, no de marca Mercadona. Ah, volguem dir, ei, que pago jo, eh? Sí. No. Aquí de cop i volta, no, sense veure-ho, al Joan Roig li ha caigut una clatellada que no sap... De... Ja, sí? Mercadona ja ha pringat, perquè aquí diu que no és de Mercadona, com diuen, el Mercadona... Sí, ja ha repassat amb aquella gent. Ella diu, un bueno pienso, no diu un pienso bueno. Ja. Com donar a entendre que el pienso que els hi dona, a part de ser bo... Fa rumia. És bo, a més, moralment. Bueno, és, pienso. Claro. Fa rumia. A la vegada. Pienso. És, pienso, luego existo. Menges. No saps què vull dir? Es fa pensar, sí. Pienso, luego existo, i a més m'alimento, i a més em fa aquell pienso fa que els gats siguin bons gats. Però de bondat. De bon cor. Això és el que entenc jo, no, bé, no vol dir que sigui... Està bé. Un detall important és que diu que és un bueno pienso, però no diu la marca. Ho deixa anar, però m'estaré de dir... Sí, clar. És a dir, si volia vacilar de que es cuida bé... Home, deixa anar allò que dius patabam. Jo hagués dit, doncs mira, si tinc un pinso que em porten exclusivament de Riu de Llot de la Selva, de la marca de Riu de Llot. Sí, però sí. Tan bo no serà. Ja t'entenc. Tan bo no serà. Sí, no, I després diu, les doy de beber jo, la Lídia diu, les doy de beber ella, jo... Ella mateixa. I una altra vegada, i no agua del grifo. De garrafa. Del Montseny. Dona a entendre que és de garrafa, però estem una altra vegada amb no les mateixes. I no del grifo. Del grifo no és. I de la xeta no és. No ho diu. A veure si no és aigua. Però fixa-t'hi com va, fotent els seus detalls. Clar, no, és que clar, com es diu? El dimoni, sí. El diable, està als petits detalls. Segur. O sigui, aquesta la Lídia sí. I tothom que escriu missatges. Diu més per el que no diu que pel que diu. Carai, hòstia. I jo estic aquí per desxifrar el que no diu. Això ens fa pensar, això que ha dit, això que ha dit el senyor Reventós. Com el pienso. Diu més pel que no diu que no... Que calla. Sí. Ahir. Vale, i això, bueno, el mateix, que aquí jo crec que qui ha pringat, si abans havia pringat Mercadona, aquí ha pringat Aigües de Barcelona. Pues també és veritat. L'aigua que porta Aigua de Barcelona, que crec que és del Ter Llobregat... O del Besòs. Jo crec que aquí jo diria no, que... No, aquí no. És el Ter Llobregat, no? Sant Boi, sí. Pues, que no és bona. A veure, que, molt bé, el mateix, jo si volgués vacilar de l'aigua, hagués dit, pues mira, porto aigua de Viladrau. Per exemple. O Bezoia. I d'ampolla de vidre. I d'ampolla de vidre, no, de plàstic, de vidre. De vidre que es pot omplir després i no passa res. Sí. Continuem, diu, los areneros los limpiamos nosotras, llenguatge inclusiu, està bé. Està bé. I, per cert, una altra vegada... Amb bona sorra. Amb bona sorra. Però, sorra. Perquè de sorra n'hi ha de molts tipus. Clar, però d'on? De la platja? De Mercat... No diu... Hòstia, però ara em fas pensar. És que clar, estem amb el mateix problema. Sí. En definitiva, los mantenemos mi pareja y yo con sus respectivas visitas al veterinario.
Bueno. Veterinari suposo que privat de la Seguretat Social no es portarà mai al veterinari de la Seguretat Social. No n'hi ha de Seguretat Social. Ah, no n'hi ha, no n'hi ha. No n'hi ha. No tenir gats. No, clar, clar. Pensava que també hi havia Seguretat Social de... No, mutante, no n'hi ha. No tinc constància. No, ell no. Si el mutante no té constància... Bueno, és que segur que no. Ei, ja t'ho dic ara. Segur que no. Diu, molt bé. Así que vecinos, que os preocupa que tengamos tantos gatos, diu, los mantenemos, cuidamos, educamos... Sí. Y los queremos mi familia. La manera de redactar es una mica erràtica. Però ja es dona a entendre què vol dir. Gràfica, no? Bueno, sí, està bé. Jo el que li aconsello a la Lídia és que faci com fan els seus veïns. Que passi per davant de casa seva i com aquell que no... Diu, no, diu, que feliços són els meus gats, però ho deixa caure. Ho deixa caure i punt. Diu, la sorra dels meus gats és de tanta qualitat que podrien venir a jugar als nens dels meus veïns. Saps com... Sí, sí, sí. Podries menjar amb ells a la mateixa taula. Diu, a casa meva la panxa no ens fa mal de l'aigua perquè bevem aigua d'ampolla. Ja. Però no, diu. Déu-n'hi-do, eh? Sí, sí, sí. I diu que qui fa aquests comentaris sempre, al principi, ha parlat de vecinos, però ara ja diu clarament que són senyores qui fa aquests comentaris. Val, o sigui, ja apunta directe. Sí, sí, sí. I diu... que ara ja li parla a la senyora, perquè sembla que ara ja sàpiga qui li està dient. Interessant, deixo anar. Li diu, que aunque tú no me veas estar... Aunque tú no me veas estar... Estar estoy. Carai, així textualment? Estar estoy. Literalment, eh? Cuando mis gatos... Però això és de Rajoy, no? Potser... Aunque tú no me veas estar estoy, porque estaré físicamente... Igual que estaba el día 15, pero sin estar, pero ya saben que pueden contar conmigo. Doncs no es descarta que sigui perquè, clar, el que jo entenc és que Lídia es dedica a estar amagada a casa seva escoltant el que diuen els veïns. Els comentaris que passen per davant de la finestra. Sí, perquè es veu que diu, los vigilo y escucho tanto cuando muchos os parece a decirles cositas bonitas como cuando las señoras de turno se preocupan mucho. Això es dedica a la Lídia. Sí. Mare de Déu, que la sap llarga. Sí, home, és veritat, no? La sap llarga amb el sentit de que ho pilla tot. Sí, però de la mateixa manera que està bé que cuidi els seus gats, això, dedicar-se a estar tot el dia amagada a veure què diuen els seus gats... Fa pensar. La gent li fa comentaris a la Lídia i la majoria són de recolzament. A veure, tenim temps per dos. Per dos, vale. Doncs diu, la Maria José Martín diu, muy bien dicho, ya sabemos que tenéis a los gato como reyes, a tus gatito no le faltan de nada bien cuidado en todos los sentidos. Carai. Sense esses, sí, però... Sembla que ho hagi fet una intel·ligència artificial. O sigui, no, entenem, vull dir que potser no és una persona, pues no seria, és un ordinador. No seria estrany. I després l'altre diu... Victoria diu, hay gente que se aburre y necesita comprarse una vida. Què està dient, Victoria? Necesita comprarse una vida. Com l'Ana Obregón. Bueno, això és una famosa frase de la Pantoja. Sí. Que quan una reportera se li va apropar i li va preguntar alguna cosa, li va dir, cómprate una vida. Cómprate una vida. Mira, d'aquí deu venir. Jo havia interpretat que... Gràcies, mutante, per aquest... No et fiquis amb la meva, compra-te una vida. I espavila que m'ha dit... No és que anem al tall de la Pantoja, dient això. No seria el cas, eh? Jo havia entès que es referia a Obregón. Però veus que bé que ha anat que el portis al mutante, perquè almenys ens ha tret d'aquest dubte. Home, 8 temporades fent premsa rosa, alguna cosa hauríem de... Sí, molt bé, molt bé. Què més? Bueno, o sea, aquesta mateixa Victoria diu, lo importante es que estén bien cuidados los gatos. En el bloque donde yo vivo hay gente con perros, que se cagan en el ascensor o vomitan en el rellano y no se molestan en limpiarlo. Déu-n'hi-do. Direu, s'està parlant dels gossos? No. Està parlant de persones? Sí, senyor. I sabeu a qui li va passar això? No. Aquell home que anava viatjant al bord d'Atlanta a Barcelona... Sí, senyor. I va haver de tornar al vol perquè es va, literalment... Ho van deixant tot per tota l'avió. Va deixar el passadís amb la seva signatura... Mare de Déu, amb la seva, un vol de Delta Airlines que es diria d'Atlanta a Barcelona va haver de donar mitja volta després de que un passatger amb diarrea provoqués una situació de risc biològic. Carai, bueno, escolta'm una cosa, Reventós, la setmana vinent potser podem aprofunditzar, amb el bon sentit de la paraula, amb això. Bueno, ara ho deixaríem aquí perquè ja no hi ha més temps.
però agrair-li al Mutante que hagi passat per aquí. Moltes gràcies per totes aquestes temporades d'haver estat amb vosaltres. No, hauria de dir jo. No, ho diem nosaltres. Gràcies, Sant Boi, gràcies, Baix Llobregat i tota la gent que treballa aquí a la ràdio per aquestes nou temporades, perquè que m'hagin trucat de RAC1 és gràcies també a vosaltres. És sobretot gràcies al teu talent i t'hem de dir que per nosaltres és un plaer i un orgull que un dels nostres faci coses interessants i que de tant en tant vinguis per aquí, que t'estimem molt. D'acord? Clar, aquí estarem. La targeta per aparcar me la puc guardar, no? Guarda-te-la i de tant en tant explica'ns com van els shows, que això també és interessant, d'acord? Vinga, moltes gràcies. Adéu! Que vagi molt bé, Mutante. Adéu! Senyor Reventós, la setmana vinent més, d'acord? D'acord, aquí estaré. Un bon cap de setmana per totes i tots. Ja ho sabeu, som els de la República Santboiana i dilluns a partir de les 8 estarem aquí. Per què? Doncs perquè és el que...